Doncs res, molt bona nit, famílies, i comencem ni més ni menys que el conte, o la segona part del conte, de la nimfa de la bassa. I ahir ens quedàvem molt preocupats perquè vam veure ni més ni menys que el protagonista de la nostra història que anava darrere un cérvol fins que de cop i volta el va aconseguir atrapar, però just quan es van a rentar les mans, sense donar-se'n compte havia anat de pet, havia anat a parar, havia anat a rentar-se les mans ni més ni menys que amb una bassa que hi havia allà, sense adonar-se'n que aquella bassa era la bassa ni més ni menys que la bassa de la nimfa. Doncs res, mans en l'aire. El cas és que tenim això, tenim el protagonista de la nostra història que es havia rentat les mans. I aquí es vam quedar. Però de cop i volta, just quan s'estava rentant les mans, va passar un fet insòlit, un fet inesperat. I és que va aparèixer ni més ni menys que la nimfa. Finalment et tinc. I li va agafar la mà i se'l va endur al mig de l'aigua. Se'l va endur ben bé a dins de la bassa. El cas és que just en aquell precís instant, en aquell precís moment, la dona d'aquest noi es va despertar sobresaltada. El cor li feia mal i de cop i volta va tenir una sensació estranya. I aquesta sensació estranya la va portar ni més ni menys que a començar a donar voltes. I va començar a cridar al seu marit: «Hola, on ets? Escolta'm, que on ets? Que tinc un mal pressentiment, que estàs per aquí, que estàs per aquí». I just, camina que caminaràs, va anar a petar ni més ni menys que la bassa. I a la bassa va trobar ni més ni menys que els estris. O sigui, el que feia servir el seu marit per anar a caçar. I just va relacionar que si aquells estris estaven al costat de la bassa, que la nimfa hi tenia alguna cosa a veure. I aleshores va començar a cridar el nom del seu marit. Que estàs aquí! Surt immediatament! I si ets una broma, surt, que em fas patir molt! I maleir la nimfa. Nimfa, com és que m'has fet això? Tu saps que això no m'ho pots fer? I bé, i donava voltes per la bassa, donant voltes, i a vegades caminava molt ràpid, i a vegades caminava molt a poc, i a vegades estava enfadada, i a vegades caminava plorant, i a vegades estava tan compungida que no podia quasi ni respirar. I ja devia portar molta estona, quan desesperada, quan cansadíssima. Aquesta noieta, la dona del nostre protagonista, es va quedar ni més ni menys que... Es va quedar clapadíssima, es va quedar dormidíssima. El cas és que diuen que va tenir un somni així com molt curiós i va somiar ni més ni menys que amb una muntanya i que aquesta muntanya ella anava pujant per un caminat ben estretot. I mentre anava caminant hi havia com unes plantes que li anaven agafant les cames i ella tot i així anava caminant i caminant i caminant i passava pel mig d'unes vinyes. I de cop i volta començava a ploure i de cop i volta queia pedra i feia molta fred i tot i això ella continuava fins que arribava a dalt de tot de la muntanya. I des de dalt de tot de la muntanya veia una vall. I a aquesta vall hi havia ni més ni menys que una petita caseta. I quan entrava a la caseta, va trobar ni més ni menys que una velleta que l'estava mirant així, somrient. Quan es va despertar la noieta, la dona del caçador, el primer que va fer és que se'n va anar corrents a casa seva. Tenia la sensació que aquell somni era veritat i que alguna cosa tenia a veure amb tot el que estava passant. El que va fer, doncs se'n va anar a casa seva, va agafar com 4 coses i va preparar menjar per un llarg viatge. I va començar a caminar i a caminar i a caminar i a caminar. I es va passar tot el dia caminant i anava a direcció al sol. Quan de cop i volta va arribar ni més ni menys que davant d'una muntanya. I quan va veure aquella muntanya, se'n va donar compte ni més ni menys que aquella muntanya era la muntanya del seu somni. I va començar a caminar
I va començar a caminar i a caminar per aquella muntanyeta. I va anar cap amunt i cap amunt i es va trobar exactament igual del que ella havia somiat en el seu somni. I havia somiat unes enredaderes i que passava al mig d'un camp de raïms, d'unes vinyes, i de cop i volta començava a ploure i de cop i volta queien pedres. Bé, el fet és que va pujar dalt de tot de la muntanya i un cop a dalt va començar a fer sol. I allà es veia tranquil·lament i clarament una petita caseta. I quan va entrar a la caseta va trobar ni més ni menys que una velleta que l'estava somrient igual que ella havia vist en el seu somni. I aquesta velleta l'estava mirant així com... El cas és que quan la velleta va veure la noieta li va preguntar: «Quina pena tan gran t'ha portat fins aquí, noieta?» I la noieta li va explicar tota aquesta història, tota la història de la nimfa. Aleshores, la velleta se la va quedar mirant així i diu: no pateixis, jo tinc una solució. Has d'agafar aquesta pinta d'or que et donaré, agafa-la, val? I aquesta pinta d'or, quan sigui lluna plena, tu te n'has d'anar al costat de la bassa. Et pentines. I quan t'hagis acabat de pentinar, deixes la pinta al terra i veuràs el que veuràs. D'acord? Bé, la noia ben agraïda li va fer un petó i una abraçada a aquesta velleta i se'n va tornar cap a casa seva. I clar, i quan va arribar a estar a casa seva va esperar un dia, i va esperar 2 dies, i va esperar 3 dies, i va esperar 4 dies, i va esperar 5 dies, amb un neguit al cor, amb un neguit a l'ànima, fins que de cop i volta va ser ni més ni menys que lluna plena. La lluna estava rodoneta, i just en aquest dia la noieta va fer el que la velleta li va dir. Se'n va anar al costat de la bassa i es va pentinar. I un cop s'havia pentinat, va deixar ni més ni menys que la pinta al costat de la bassa, allà a la vora. I just en aquell moment, sabeu què va passar? Des de l'altra punta del bassa va començar a aparèixer una onada, i aquesta onada s'anava acostant amb aquella aigua tan tranquil·la, i de cop i volta va agafar la pinta i se la va endur a dins la bassa. I en aquell mateix instant, aquell mateix moment, de cop i volta al mig de la bassa va començar a aparèixer el seu marit, i de cop i volta només se li veia així com de cara. I no va tenir temps de fer res. El seu marit se la va mirar i ella intentava dir-li alguna cosa quan de cop i volta el marit tornava a estar dins l'aigua. La noia desesperada havia estat tots uns dies esperant per portar la pinta allà i ja no sabia què fer i va començar a cridar i a plorar desesperada quan de cop i volta es va tornar a quedar dormida. I sabeu què va passar? Doncs que va tornar a tenir el mateix somni. I quan va tornar a tenir el mateix somni va tornar a somiar amb la velleta. Per tant, el que va fer quan es va despertar, de seguida se'n va anar a la muntanya, va pujar tota la muntanya, va baixar la muntanya fins a la vall i va trucar a la porta de casa de la velleta. I li va explicar el que li havia passat. I la velleta se la va quedar mirant així. Aquesta nimfa deu ser una mica més entremaliada del costum, deu tenir molt poder. Deixa'm rumiar. Té, agafa aquesta flauta. I quan sigui lluna plena te'n vas allà a la bassa i toques una melodia i veuràs el que veuràs. I així va fer la noia. Va baixar de la muntanya, se'n va anar a casa seva i va esperar els dies desconsolada, un dia i un altre. Semblava que no havia d'arribar mai. Però finalment va arribar el dia de la lluna plena. I la noia se'n va anar a la bassa i es va començar a tocar la flauta, així com... O sigui, es va treure la flauta i just quan va haver acabat de tocar la melodia va deixar la flauta al terra i va passar el que havia passat l'última vegada, que és que des de l'altra banda de la bassa, que tot era molt tranquil, que l'aigua era tranquil·leta, de cop i volta... Una petita onada es va anar acostant i de cop i volta va agafar
flauta i se'l va endur. I en aquell petit instant, aquell mateix instant, de cop i volta, del mig de l'aigua, del mig de la bassa, va aparèixer el seu marit. Bé, es va veure de cara i aquesta vegada ja se li veia el tors i de cop i volta, quan semblava que havia d'anar cap amunt, va tornar a desaparèixer. I la seva dona, aquesta noieta, es va quedar dormida com les altres vegades i es va quedar desesperada com les altres vegades. I just també va fer el mateix, que quan es va despertar, després d'haver tingut el somni, que va tornar a somniar amb la velleta, va pujar a la muntanya, la va baixar i va parlar amb la velleta. I la velleta es va quedar així com, ai, carai, aquesta nimfa deu ser molt més poderosa del que jo havia pensat. A veure què li podem donar. Ja està. Mira, et donaré una filosa que és una màquina de cosir or. Val? Tu ves filant i filant i filant i filant i filant i filant i quan tinguis el fus, que és aquest pal ben ple, val? Com ja hagis filat l'or i el tinguis posat tot aquí, tu deixes la màquina i el fus a terra i veuràs el que veuràs. I diuen que tal dit, tal fet. Aquesta vegada, pitjor que les altres vegades, estava nerviosa, quasi no podia ni menjar ni dormir, i va anar passant els dies, fins que de cop i volta va arribar la lluna plena. I la noia va fer el que havia fet les altres vegades. Aquesta vegada amb una filosa, i es va començar a afilar, es va posar a afilar, i a afilar, i a afilar. I quan ja tenia el fus ple, de cop i volta va deixar el fus a terra, va deixar la filosa a terra i va mirar. I sabeu què va passar? Us ho explico? O ho deixem aquí i us ho explico un altre dia? Va, farem una cosa. Com que és dimarts i no tenim més dies aquesta setmana i us hauríeu d'esperar dilluns que ve, us ho explico ara. D'acord? Doncs una de les coses que va passar és que va tornar a aparèixer aquella onada petita amb l'aigua tranquil·la i va arribar fins allà i es va endur la filosa i es va endur el fus. I just en aquell moment, al mig de la bassa, va començar a sortir com un xorro d'aigua així com... I al mig va aparèixer ni més ni menys que el seu marit de cos sencer, i va fer un pas i fum! I va caure just al seu costat i es van abraçar. Però bé, no van tenir gaire més temps perquè de seguida es van agafar les mans i van començar a córrer i per marxar d'aquell lloc i no tornar-hi més. I van començar a córrer i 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 a córrer. Però de cop i volta van sentir un soroll, una fressa, i es van girar. I quan es van girar, darrere seu hi havia ni més ni menys que una paret d'aigua gegant a darrere seu. I aquesta paret d'aigua de cop i volta... els hi va caure a sobre. Creieu que s'acaba aquí la història? Doncs una de les coses que va passar és que una vegada més la noieta li va demanar ajuda a la velleta, aquella velleta de la muntanya, però aquesta vegada va ser de pensament. I just demanar ajuda, ell es va quedar convertit en un gripau i ella amb una granota. Per tant, quan va caure a l'aigua, no els va aixafar al revés. Fum! Els va enviar lluny, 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 lluny. I sí, un cop ja l'aigua es va secar, van recuperar la forma humana. Però va passar una cosa, perquè aquí no s'acaba la història. Va passar una cosa i és que ni més ni menys, quan van recuperar la forma humana, quan van deixar de ser un gripau i una granota, i van tornar a recuperar el seu cos, van perdre la memòria. Se'ls hi va esborrar la memòria, no es van reconèixer. I diuen que van passar molts anys vagant, perquè es van convertir en pastors. Ningú els coneixia i era la feina que havien aconseguit. I diuen que es van passar anys per les muntanyes pasturant els ramats, fins que un dia de primavera es van trobar i no es van reconèixer. Però sí que es van caure molt bé i van començar a parlar i es van quedar un dia i un altre dia i un dia sí i un altre dia també. Fins que un dia de lluna plena, ell
de cop i volta va agafar una flauta d'or, i quan va haver acabat de tocar aquesta melodia, de cop i volta va veure que la noia tenia tots els ulls plorosos, tenia la cara plena de llàgrimes. I li va preguntar què és el que li havia passat. I ella va respondre: és que l'última vegada que vaig sentir aquesta música, l'última vegada que vaig tocar aquesta flauta, va ser una de les últimes vegades que vaig veure el meu marit. I diuen que just va dir aquestes paraules. I l'encanteri va desaparèixer. I la parella es va retrobar i es van fer una abraçada i es van fer un petó i diuen... Bé, més que diure, o més que dir, jo no cal que us digui si van ser feliços o no van ser feliços, no? No cal preguntar-ho. Vosaltres què creieu? Que van ser feliços o no van ser feliços? I... Catacric, catacrac... Aquesta història d'aquesta setmana s'ha acabat. Doncs res, bonics i boniques, hem acabat la història d'aquesta setmana. Jo patia perquè, clar, ahir vaig agafar una part i avui pensava dir que és que hi ha moltes coses per explicar. I jo no sé com ha anat. Què, us ha agradat o no? Ah, esteu amb l'endevinalla. Xocolata. Molt bé. Què, com ha anat aquest dia? Doncs hem explicat la segona part de la història. Recordeu que ja aquesta setmana no hi haurà més contes, que els podeu recuperar al YouTube, que podeu demanar-me a mi cosetes, però que vull dir que les sessions aquestes en viu, jo no sé si... Bueno, ara no les faré fins dilluns, vale? Us ha anat bé aquest conte? Us ha agradat?